Fa un any que van portar el canvi als ajuntaments i la Generalitat, formant governs que ja són referents en polítiques per al rescat de les persones. Des de les eleccions del passat 20 de desembre, ens hem deixat la pell per poder aconseguir un govern de canvi a la valenciana. El 26 de juny hem de transformar la majoria social en un govern que recupere els serveis públics, garantisca les pensions i crea ocupació. Vota per la teua victòria, la nostra, la de tots, la victòria de la gent.